Alessandrane, Ana Katia és Julio Reiner, al director general d'Igualtat de la Diversitat de la Generalitat Valenciana, José de Nava. Seré molt breu perquè és impossible dir algo único de lo que acabem d'escoltar. Jo l'única cosa que volia dir és que estic molt content. Avui jo soc activista LGTBI, avui vinc en representació de la Generalitat Valenciana perquè tinc l'oportunitat de dirigir les polítiques de LGTBI des de l'any 2015, però soc activista LGTBI i estic molt content perquè m'ha recordat avui del 2008 de la trobada estatal que PLG se va organitzar a Gandia, en la que jo estava així com a activista de l'ANDA, i PLG serà un referent en la Comunitat Valenciana, en la Valenciana, en Espanya. I avui veig de nou el PLG empoderat, transformador, lluitador, que me recorda molt aquella època en la que era també molt difícil, no? I estem lluitant a de conseguir aquelles lleis, però també necessitar de transformar la societat. Tenim la sort, en este cas també, que l'Ajuntament de Gandia és una entitat local que és pionera en treballar amb LGTBI, abans que la Generalitat en 2015 començaren, ja uns anys abans, ja en aquell moment, donant suport a CLGS i tota la seva trajectòria. Des del 2015 hem pogut fer lleis, fer coses un servei en Passa com Orienta, donar suport als ajuntaments, però el més important sempre és que l'activisme continua. Les institucions canvien de mans, canvien de persones, però l'activisme és el dia a dia de la gent que transformem la societat. És molt important que col·lectius com TLGS tinguin una trajectòria important, que s'apunteu i que feu activisme des de la base, que és d'on se canvia el món. Així és que moltes felicitats TLGS per aquest procés també d'empoderament, d'ampliar mirades que estem fent i molta sort en el futur i a la resta, si no us de TLGS, apunteu-vos a fer activisme i si no és TLGS en un altre, en qualsevol lloc on estigueu, perquè la societat, el món, se canvia des dels col·lectius, des de l'activisme. Així que aquesta és l'eina més important que tenim. I si tenim les institucions que ens donen suport, millor i més avançarem. Però si no, continuarem lluitant per lo que és la nostra dignitat, que s'estava parlant, i la nostra felicitat de viure com som, com estem, i com podem practicar sexe o el que siga. I felicitat de veres també per aquest record i per mantenir la flama de l'homenatge a Javier Esquil, perquè també és important la memòria. Recuperar i mantenir la memòria de tots els anys de repressió que comentava Carla, d'aquesta història que moltes han hagut de viure per a que avui puguem anar pel carrer de llibertat, encara que continuem insultant. I ahí tenim també eines importants com advocats i advocades que ens defensen. Així és que només això, que esto servisca també per a continuar avançant, per a continuar lluitant i que des d'on esteu, cadascuna, en el col·le, en l'institut, en el mercat, en la tenda, on siga, en la sanitat, puguem transformar i fer-ne la vida més fàcil a través del 21 LGTBI. És que moltíssimes gràcies a continuar lluitant i ara hem de gaudir un espai també de lleure i on podem també xerrar un rato més i agrair sobretot a tota la gent que heu vingut i a la que heu estat 3 hores de peu o en temps.